Sí, les relacions de la policia de la Generalitat, Mossos... Amb la medalla de bronze, mèrit policial, amb distintiu blau... El director general de la policia, el senyor Francisco Romero Beitia, director del Centre Penitenciari de Tarragona, i lliure el conseller d'Interior del Govern de Catalunya. El senyor Joan Mayoral Simón, sotsdirector general de la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, i lliure la presidenta del Parlament de Catalunya. A la senyora Francisca Pulgarín Fernández, presidenta de l'Associació de... Que ara no són moments d'accions ni declaracions que condueixin a generar dubtes ni confondre els ciutadans sobre què o sobre qui fa o ha de fer les accions per assegurar la convivència, la tranquil·litat i la seguretat d'un país.